perquè el progrés arribi a tothom. República Catalana. Combatre la misèria. República Catalana. Per unes condicions laborals justes. República Catalana. Per una pensió justa en la nostra vellesa. República Catalana. Per una sanitat pública de qualitat. República Catalana. Pel dret a un habitatge digne. República Catalana. Contra l'especulació. República Catalana. Contra els oligopolis. República Catalana. Defensa dels consumidors. República Catalana. Perquè funcioni Rodalies. República Catalana. Contra l'espoli fiscal. República Catalana. Per un desenvolupament sostenible. República Catalana. Respectar la natura. República Catalana. Contra el maltractament animal. República Catalana. Per promoure la recerca. República Catalana. Per una cultura pel poble i no només per les elits. República Catalana. Per preservar el català i l'aranès. República Catalana. Per protegir l'escola catalana. República Catalana. Perquè no s'anihili la indústria audiovisual en català. República Catalana. Perquè el jovent tingui un futur. República Catalana. Per no arraconar la gent gran. República Catalana. Per una societat sense barreres. República Catalana. Contra el masclisme. República Catalana. Per trencar els sostres de vidre. República Catalana. Contra l'homofòbia. República Catalana. Contra